Aquests dies, la primavera fa que la nostra comarca estigui més bonica que mai. Les diferents tonalitats de verd contrasten amb les parets de marge que donen una gran bellesa al nostre paisatge primaverenc. Un paisatge en què aquests dies ja hi comencen a esclatar les primeres roelles i que enguany evoluciona tranquil, mentre nosaltres ens mantenim quiets a casa. Trobem a faltar el bon dia d'aquell comerciant que ara fa dies que no escombra el carrer, el caminar trafegat de la perruquera que arriba tard a obrir la reixa de la botiga i aquella clienta que ja li remuga des de la porta. Demanarem aquell cafè de bon matí, servit amb carinyo, la recomanació encertada d'aquell petit electrodomèstic que se'ns ha espatllat i un bon consell per aquell regal especial. Cada dia en recordem molt de tots vosaltres, però agraïm molt la tasca d'aquells que de bon matí i fins ben entrada la nit sortiu a treballar per a posar-nos-ho tot més fàcil i ens cuideu, ens feu companyia, ens estimeu i ens ajudeu en el nostre dia a dia. També els que velleu per la nostra vila mentre no la puguem trepitjar. Ara Guissona descansa, però ens espera. Té ganes de que tot això passi per tornar a gaudir dels nostres carrers, de les nostres places, dels nostres camins, de les nostres festes i de les nostres tradicions. Gràcies a tots vosaltres, als que us quedeu a casa i als que ens cuideu. Ben aviat tornarem a poder gaudir de la nostra vila. Podrem tornar a gaudir de la nostra Guissona.